L'administració a un clic. Factures electròniques. Què és una factura electrònica? El format electrònic per emetre factures a l'administració és Factura E, segons l'ordre PRE 2971-2007. Com es crea una factura electrònica? Per crear i enviar-les pots utilitzar b2brouter.net o pimefactura.net. Si només necessites crear-les, et recomanem facturae.gob.es o facturadirecta.com. Una vegada l'hagis creat, s'ha d'enviar a la bústia de lliurament. Què és la bústia de lliurament? És un portal web que permet als proveïdors l'enviament de factures dirigides a l'administració pública. També pots consultar l'estat de les factures i els codis DIR3 de les administracions. Per accedir a la bústia de lliurament, dirigeix-te a la seu electrònica des de la pàgina web del teu ajuntament o consell comarcal. Com envio la factura? S'accedeix des del menú superior, desplegant l'opció Factures i triant Enviament de factures. Adjunta el fitxer de factura al camp corresponent. Si tens un annex, també el podràs afegir. Com consulto l'estat d'una factura? Des del menú superior desplega Factures i tria Consulteu l'estat. Hauràs d'omplir la informació següent: NIF de l'emissor, NIF del receptor, número de factura, import amb IVA inclòs. L'administració a un clic.